començo ja a introduir-me el que seria a l'aigua, que vaig aproximar-me cap a la... Hòstia! Collons! Sí, estic entrant a veure... Hòstia! Oh! Està congelada, nen! Oh, sí, quina posada! Oh! Hòstia! Ui, se m'està congelant el cervell! Hòstia! A veure, ara... Ui! Estic submergit ja fins als genolls! Ui! Col·loco ara! Ai! Això marca 13 graus de moment! Hòstia! Ui, que se m'estan congelant els peus de dos! Ai, per favor! Sí, voy! A veure... 1, 2, 3... Oh! 9 graus!